Tant de bo. El que passa que, com comentàvem abans, també ens hem trobat que durant l'època en què estàvem acabant d'estudiar teníem molt de temps, disponibilitat. Això, la Carla ho ha dit, poques de nosaltres treballàvem i si treballàvem no era com 8 hores al dia. Llavors, ara és més complicat perquè no tenim tot aquest temps i per fer una pel·lícula col·lectiva es necessita molt de temps per parlar les coses i per fer-la com la vam fer. Ara bé, sí que ens agrada com parlar i explicar que estem com col·laborant d'altres maneres i buscant noves maneres de desenvolupar projectes juntes i de seguir treballant juntes, però potser no com amb el mateix segell del col·lectiu. Sí, jo crec que, és que en una altra entrevista ho vaig dir, però jo crec que fins que no ens jubilem potser no podem tornar a fer una pel·lícula col·lectiva, saps? O sigui, en el sentit de els mateixos, és que al final la indústria no et permet tampoc, és molt difícil, i és el que deia, intentar seguir com amb aquesta connexió, però sense... al final és una pena, perquè ens encantaria, però no tenim ni els diners ni el temps. Jo vull manifestar com una segona part de Dies de Suï de Pluja amb els 3 personatges com ja amb 40 anys, saps? Jo ho veig. Jo crec que si ho comencem a dir ara potser succeeix. La trilogia de Before Sunrise, no? En plan, com que van passant els anys... Així és, sí, així. Des d'aquí ho manifesto. Si això passa podem tornar a aquesta entrevista. Exacte.